Montserrat ha acollit la primera trobada de comunitats energètiques locals de la Ribera, una trobada formativa i divulgativa que ha servit per impulsar el coneixement i la implantació d'aquestes organitzacions al nostre territori. Que unes s'alimenten a les altres en la seva experiència, però per altra banda, un dels objectius de fer-ho en la comarca, vull dir, donar visibilitat, d'alguna forma fer veure a la gent que aquesta iniciativa és molt important a l'hora d'aconseguir recórrer el camí de la transició energètica el més ràpidament possible i sense deixar a ningú darrere. La trobada ha estat un espai d'aprenentatge i intercanvi d'experiències entre projectes consolidats i d'altres que estan eclosionant. El veïnat està molt content perquè, a banda de l'eficiència energètica, la millora sostenible, estan veient-ho directament en la seva factura, en l'estalvi directe de la seva factura. Ara comencem la segona instal·lació i ja la tenim venuda. Passat de 70 a uns 150 socis. Comunitats energètiques com les de Bunyol o Tuejar han donat a conèixer el seu model com una eina de sobirania i participació comunitària. El sol està ahí, míralo, i és una energia gratuïta que sols tens que agarrar-la i en molt poqueta inversió aprofitar-la. I això la gent no es fa càrrec del que tenim ahí per aprofitar-ho. L'Ajuntament de Montserrat ha estat present en la jornada, en la qual s'ha donat a conèixer la instal·lació fotovoltaica que compta la comunitat energètica local per al seu funcionament. Hem anat ficant plaques per l'autoconsum de la pròpia administració, però sí que quedava l'edifici on s'han pogut instal·lar i es va cedir el sostre per a poder que fos una realitat, que poguera funcionar la comunitat energètica en el nostre municipi. En la trobada també s'han celebrat diferents taules formatives per tal de facilitar recursos en la creació i dinamització de les comunitats energètiques. I és que es tracta de crear xarxa i generar aliances a fi d'avançar cap a la transició energètica.